Sí, però jo el que estic veient, jo entenc ja que el senyor Toni Cantó, en fi, Ciutadans, ens ataca a nosaltres, entre altres coses, ha expulsat alguns... Ara obrirem el debat, senyor Baldoví, anem, si de casa, a la part de l'autocrítica. Sí, però és que, a veure, quan el PSOE segueix insistint en que nosaltres no vam fer tot el possible, clar que vam fer tot el possible. Nosaltres tenim un acord ja a punt de signar el PSOE. I el PSOE, sense dir que estava negociant en Ciutadans, arriba i presenta un pacte tancat i bloquejat. Què van fer nosaltres? Posarem l'acord del Prado el penúltim dia. I el PSOE va demanar va demanar una cosa que el mateix PSOE no hauria acceptat de cas de les maneres. Dos pressupostos, posar tots els ministres i al cap de dos anys ja en parlaríem. Què van fer nosaltres mal? Perquè no refugi la pregunta. Pot ser l'acord del Prado, el teníem que haver presentat 4 o 5 o una setmana abans. I això és que segurament hauria tingut un recorregut millor del que va tindre.